gimnàstica rítmica, trampolí, slàlom bòquia, xutbol, partits d'handbol i una sessió de ioga amb famílies. La segona jornada de multiesport va oferir un ampli ventall d'activitats als més de 150 nens i nenes que van assistir a la Marbella el passat diumenge. La pista del pavelló es va dividir en diferents estacions amb un tècnic especialitzat a cadascuna. D'aquesta manera, petits i joves anaven rotant durant tot el matí per tastar diferents disciplines. El CEP, organitzador de la jornada, va comptar amb el suport de dos auxiliars de monitor de CIAT Elexia Sport i un espectacle sorpresa d'acrobàcies de trampolí realitzat pel Club Esportiu Olímpic Marbella. Bueno, al principi és per així tenir una oportunitat, no?, per treballar amb vosaltres i bueno, és per també agafar més força i experiència. Hemos tenido una zona de gimnasia artística, després hem tingut una zona de handball que ha estat adaptat pels grans i com tant pels petits. I també és la lomboxia, la silla de ruedas. Finalment, els familiars van baixar de la grada a la pista per participar amb els seus fills i filles en una sessió de ioga. Estiraments i respiració tranquil·la, una bona tornada a la calma i un lot d'obsequis per a tothom. Gentilesa dels col·laboradors del CEP. Aquesta ha estat una segona jornada de multiesport completa i eclèctica. La tercera del curs arriba el mes de maig. S'ubicarà a la pista d'atletisme i tornaran esports com el walking football.